El ple de l'Ajuntament de Tortosa ha tombat la moció per a la construcció d'un nou hospital a la ciutat amb 11 vots contraris d'Esquerra Republicana, Tortosa Sí i Junts per Tortosa. Una moció que han presentat finalment de manera conjunta Movem i el PSC, però també la CUP i Ciutadans en una aliança inaudita. D'aquesta manera, els de Jordi Jordan i Enric Roig han aparcat acusacions i desavinences per traslladar la petició al plenari, promoguda pel Col·legi Oficial de Metges de Tarragona i que comptava amb el suport de més de 3.000 professionals. De fet, els mateixos han manifestat públicament i a través d'un comunicat la seva decepció envers la decisió. Des d'Esquerra i Junts s'han justificat acusant la proposta de populista i de ser una trava per a una ampliació que és molt més factible que un nou centre. No ens pleguem a interessos partidistes. Mireu, la moció que esteu presentant aquí, la que esteu presentant aquí, és una moció 100% populista. Si aquesta moció que hi ha aquí prosperés, vostès creuen que afavoririen la creació d'un nou hospital? En el més mínim, el que es farà serà frustrar l'ampliació del Verge de la Cinta. No renunciem al nou hospital, no hi renunciem. Però com sabrà, ara que està al Parlament, abans de fer un hospital cal tenir emplaçament, planificar-lo, pressupostar-ho. I sabem i sap que estem parlant d'uns 15 anys. Quan aquesta ampliació sigui una realitat, sortim tots junts a reivindicar un nou hospital. Però ara per ara, l'ampliació és la solució més immediata. La CUP, en canvi, creu que si el territori gasta la moneda de l'ampliació, fons tan quantiosos per a tornar a invertir en l'hospital tardaran anys a arribar, mentre que Ciutadans defensa que per ells la construcció sempre ha estat una reivindicació històrica que ara ja estaria saldada. PSC i Movem han assegurat que les Terres de l'Ebre havien perdut una gran oportunitat. Jo crec que és lògic pensar que si es fa una inversió de 50 milions d'euros aproximadament en l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, s'impossibilita que en les pròximes dècades se puga fer una inversió dels centenars, potser, de milions d'euros que pot valdre fer un nou hospital. Nosaltres ens ratifiquem en la nostra moció, ja la vam entregar fa 12 mesos i a la moció ja posàvem que l'any 2008 se va aprovar la construcció d'aquest nou hospital a la C12 i que finalment no es va executar. Si l'any 2008 s'haguessin fet tots els tràmits, ara ja estaríem en disposició de poder-lo construir i ens estudiaríem els diners i tindríem una infraestructura tal com ens pertoca a les Terres de l'Ebre. Crec que avui hem perdut una oportunitat, com hem dit, a tres ciutats, no? A tres ciutats, de demanar per unanimitat i per consens de totes les forces polítiques el fet de poder demanar un hospital de referència, un nou hospital de referència a través de l'Ebre. I a més, en un moment en què, ja ho hem dit, ho diu la moció, la Generalitat, l'actual govern de Catalunya, està impulsant la construcció de nous hospitals a Tarragona, a Girona, a Barcelona, entre altres llocs. D'altra banda, el plenari municipal aprova la congelació dels impostos per al 2022. La proposta de creació i composició d'un Consell Sectorial de Participació Ciutadana LGTBI i la rebaixa de l'IBI per a immobles en plaques solars. En aquest sentit, Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, ha fet esment que aquest condicionant no té requisits, contestant així a les acusacions de Sergi Arnau i Xavier Faura sobre la denúncia que aquesta modificació només s'aplicaria sobre els habitatges amb un preu cadastral inferior als 55.000 euros i en el cas que aquests fossin primeres residències. No hi ha cap limitació i per tant això fa referència a quan parlem de famílies nombroses amb un altre dels apartats de l'ordenança, però pel que fa a les plaques solars no està limitat en cap cas i per tant no existeix aquesta limitació, es pot presentar a tothom. Pel que fa a la resta de mocions presentades, se n'han aprovat dues. Una de Ciutadans per demanar la implantació d'un nou pla de xoc de minimització de les incidències en l'enllumenat públic i l'altra dels Republicans en rebuig al projecte de l'AMAT, Balmuel Vegas.